la segona moció, o proposta, millor que és una proposta, no és una moció, és també que se negocie la regulació dels pares d'autobús. Ràpidament, l'actualitat d'un cert acompanyament directe és l'autobús 583 de Font-Robús, que realitza del centre comercial Alfafar de Via en València i té 14 parades en cada sentit dins de València, i de les quals només una d'elles es troba retolada en el lloc mateix de la parada. Manca la resta de parades, senyalització, retolació, identificació o qualsevol article que pugui identificar-les, ni horaris ni ubicació ni res. Jo me vaig ficar en contacte en l'empresa esta perquè me va sorprendre molt, perquè quan obligueren a la zona del carrer de Busapa, que la parada no tenia res, i me diuen que és que l'Ajuntament de València no es deixa senyalitzar les parades, sols es deixa la que hi ha en l'inici, la que suposa que és inici final de la de l'avinguda de Sant Vicent. A mi és que jo estem tots burocràtics de que perquè me da la gana no té funcionalitat i torna al mateix d'abans, és a dir, l'autobús no és un servici per a ciutadans de Sedaví. És més, és que en aquest cas aquest autobús jo hauria encara més, perquè un petit gent ve de Sedaví al centre comercial de València, al centre comercial, que és un servei mutu per als ciutadans tant de Sedaví com València. I estem demanant que un pare que volgués ficar un paperet que diga així és la parada i aquest és l'horari. És una barbaritat que jo comprenc que serà cert, que si m'ho diré l'empresa suposa que és cert. Doncs, jo com a institució, és un mateix signe polític. Jo demano que l'Ajuntament s'agarra del coll en la que tinga que agarrar-se i digui, mira, que hi ficar un lletreret de Xina que siga la parada. És a dir, no estic demanant res, perquè és que jo vaig tindre la sort que vaig mirar l'internet del mòbil i buscar la parada i vaig cridar per telèfon. Era una persona major, és a dir, per exemple, on para la pista silla? Sí, en la passarel·la, però en quina passarel·la de dos? En una, però a quina altura? Doncs en esta. És a dir, com fa 40 anys. Jo crec que ha arribat el moment que dir-li a l'Ajuntament de València, mira, vinga, que som veïns, que se portem bé, que tenim una carretereta i la Salva de la Torre que vostès no tenen fet a tabaco, que estem permitint que se copsa l'empresa que treballa per l'Ajuntament està fent desfent d'això. Anem a ser bones persones, anem a treballar-se mútuament, deixen que vegi l'empresa. No li dic que no és un cost per l'Ajuntament, és un cost per Metrobús. Que digui una placa de Xina que diga, així para l'autobús de Sedaví i aquesta és la freqüència i tal. No estem demanant res que costa diners, simplement trellat. Simplement trellat. I demanem el mateix que abans, que l'Ajuntament de Sedaví inicia les negociacions amb l'Ajuntament de València, amb qui siga, i que ens informi de com està el tema. Simplement no estem demanant ninguna cosa d'això. Jo estic completament d'acord amb el que dius, Ferran, però m'imagino que l'empresa te ho explicaria i jo te ho vaig explicar. Jo me vaig reunir a l'empresa i l'empresa efectivament fa unes quantes parades en l'empresa que legalment no pot fer. No pot fer. Perquè ella és autorización para parar en Germanías y punto. Es término ahí. Ni se puede parar en la pista de Sina, ni se puede hacer el apaño que se va a hacer para que rode y que la gente faci el proper de Montolivet, ni se puede hacer todo eso. No se puede hacer, porque la ley y el contrato que tienen firmar, y claro, que mete eso cosa, y la Ajuntament també, que mete por fer padres de obrers, solo es una parada. El resto es, bueno, pues mira, me tragaré que no pases por Virgen del Rosario, pero en vez de que en Germanías, después vas a estar en la plaza de Baus y paras aquí en Rusapa, que también hay una parada. Pero la parada es ilegal. El problema que tú planteas ahora, yo te agrairía que retirares la moción y que la meditem, es, si yo alce la liebre y vais a Valencia y digo, tengo 7 paradas en Valencia no legales, ¿Valencia qué me va a decir? No, usted tiene una. No, serán ustedes buenos, no, es que la ley y el contrato es que tiene una, en Germanías, y punto. Lo demás no existís. Quieren conseguir que se arrimen a Montolivet o que roden de Rusafa, pero no se puede fijar una parada ni se puede hacer público. O sea, se consentís de alguna manera, pero claro, si ahora inicié ese tipo de negociaciones, la de la tabla, tenemos esta serie de paradas, yo también ya eso nada, además prohibido totalmente. Así es estación término en Germanías, y se acabó. Y pueden provocar en la gente del poble un trastorno que entra o que bueno, aquí nada pasa, no pasa. Pues bueno, la compañía se va a oferir, van a negociar en ella, van a discutir algo
de que faria uns folletos i que en els folletos se li donarien a la gent informada d'alguna manera, però una cosa és això i altra cosa és que jo destape la caja de Pandora de l'Ajuntament i dic, venga, que tengo aquí 5 paradas. L'Ajuntament diu, no, que tiene una. Tiene que pagar una, además está prohibido, es ilegal. Entonces, estem fent la vista gorda. Mediteu-ho perquè el tema està com està. Obrir coses, pressupost que podem obrir-la, però quan l'obligam sapem el que s'aprenem. Perquè potser el dividimos de lo que n'hi ha. I això fue así, tú estabas en la reunión, la empresa te explicó muy bien y sacamos con el motorete, que pasara por la plaza de toros, tal, pero pasa sin pasar. Es más, se le hace el alto. Se le hace el alto. Es que es curioso. Pero el tema de los contratos del transporte de la Comisión Metropolitana de Transporte funciona así. Es decir, tú tienes derecho a comunicación con Valencia, pero solo comunicación, no a reparto de pasajeros en el distrito de Valencia, porque eso le corresponde al Estado. Entonces, llegado a ese punto, la única historia que se está haciendo, porque ya hay billetes que te compensan de coger un autobús y coger otro, eso es lo que te obligan por ley. Es decir, lo que está diciendo Enrique, tú puedes entrar en Valencia y con un único billete hay autobuses que pueden seguir utilizándolo, que se desconoce, que se comunicó que autobuses eran, y si hay que darle más comunicación al respecto, hágase. Y que no es ningún problema, pero sí que es cierto que el recorrido no es uno parado 21. Y te digo más, es decir, en Germanías antiguamente no había ni parada. La gente se ponía alrededor de una parada, de un poste que había sin la señal y salía el autobús que tenía que parar. Es decir, ahora hay una especie de parada, es decir, es que es más complicado de lo que parece. Entonces, estamos todos de acuerdo. No, Ruzafa se lo leyeron. No roba del capricho dice la frase, no, està arribant la gent del centre. Però això està raonant. Ara, se pot plasmar en paper, però potser s'encontrem una sorpresa de que no. I és pitjor que el que vas pensar. I ja és el tema. Nosaltres, evidentment, com a servei del poble, i el que podíem canviar en vez de la proposta i en vez d'instar a la senyalització a negociar a l'Ajuntament de València i canviar la llei. El que no pot ser és una llei subnormal, perdó per l'expressió, perquè és una llei totalment de l'època de Franco, no, de Franco, de Cano Vale Castillo, és a dir, que perquè sí, perquè no tenim un fonament, és a dir, perquè si l'any no van entrar i resulta que els autobusos no poden separar, estem locos com Cruz del Camp. I estem parlant de globalització i resulta que no podem ni manejar-se. És a dir, nosaltres, si us sembla, canviarem això i en vez de negociar las ciudades que se inicien en negociación, pero en el autobús de falta les para y una vez se convierten en pares y se empezarán. Yo creo que esa es la idea. Lo que no pasa es que quedarse separados en el no. Es que no ha venido una ley, pues cambien la ley. Porque es una ley tonta. Y perdón, pero es una ley tonta. Y sin se trae con este cambio, quitas lo del 14, para pedir, pero sin decir que tenemos otra para pedir más para. Especifica la Ferran cuál es el cambio. Yo cambiaría el iniciar negociaciones en el Ayuntamiento de Valencia para permitir que el autobús de tal tenga parades prescritas en la ciudad. Y de ahí ya vendría, claro, evidentemente, si se consigue eso, evidentemente ya vendrá la eléctrica. Ferran, te pongo como anécdota que he dicho antes, que la NT no nos deja poner ninguna parada. La NT no, perdón. El autobús amarillo no deja poner ninguna parada en el País Valenciano de la NT. Claro. Es la solución, sí, pero una exclusiva claro, si uno tiene un volumen de pasajeros, y contestando a lo que has dicho antes, no sé si ha sido la que has visto tú, con respecto a si el M4 y IKEA, te aseguro que si el autobús funciona, la regularidad en el autobús funcionará, porque el principal interesado de que suba la gente, evidentemente es el del autobús. Y si la gente sube, la regularidad será mayor y con más frecuencia. Por esto es así. Es que ara tiene un poc la clau en la mà, perquè imagine que l'autobús ara continuarà a IKEA. Si vale vivir, es que si no, le haremos prohibir el padre en Valencia. Y la señora que tiene que ir a volver. El interés sí que es mutual.
Dedicados a la Vicenta a ser la Ikea. Está bien, pero vale, pues no sé. Pues ya está. Pues votos a favor.